vale? Els solters faran el E i els emparellats casats de més faran O, vale? Quan ho diguem, vale? És molt fàcil de seguir, sí? Zumbara, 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 zumbara. Passar-ho bé. Això ens acostuma a passar. Veiem que el tema no està del tot... O sigui, el pati està una mica xungo, veiem, eh? Poca gent aquí amb parella i de més, però bueno. També podeu saber que, hòstia, si sentiu un E al costat, mireu, saps? Jo què sé. No sé, igual teniu sort. Això ho podeu fer veure. E solter. Zumbara, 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 zumbara. Zumbara, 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 zumbara. Va més fort. Zumbara, zumbara. Tumbara, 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 tumbara. Oh, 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 oh. Viven camins on pistes rodants. Oh, oh, oh. Us direm que som especials. Zumbara, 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 zumbara,